La tona de Pedreguer, matiner i astut bandoler, el manco de Calderón, Socarrat i Rodamón, el barbut de Crevillent, causa terror a la gent, germán seguit de Gallanes, excaven túnels amb ganes, per la cala de Finestra, Roman Pinet Amagà, i Joan de la Marina, cap de banda i cosa fina. Pistoles, trabucs, navalles, fugint de l'autoritat, ocults en serres i coves, roders i amics valencians. A Xàtiva hi ha un xicot, fugitiu, perseguit, camot, de Castells el Fort Mitjana, assalta camins amb gana. La colla de bandolers, xiquets benimassoters, buscaren el tresor perdut per un indret desconegut. Aquesta és la història que mai no podrem oblidar, el tresor de Benimassot, amb diners, joies, plata i or, pistoles, trabucs, navalles, fugint de l'autoritat, ocults en serres i coves, roders i amics valencians. Pistoles, trabucs, navalles, fugint de l'autoritat, ocults en serres i coves, roders i amics valencians.